Jo situaria 4 ingredients que ens ajuden a construir aquesta identitat, no? Per un costat, la nostra formació en la matèria, no? Un mestre, un professor, una professora que no se senti segur en la seva matèria patirà molt i a la vegada potser també farà patir una mica els seus alumnes, no? Un segon ingredient per anar construint aquesta identitat potser seria la formació didàctica, és a dir, el coneixement dels mecanismes per transmetre aquesta matèria, no? Un tercer ingredient que em sembla molt important per tots els que ens dediquem a l'ensenyament és un punt d'afecte pels alumnes i un munt de respecte, entenent que el respecte comença pel reconeixement de que tothom té alguna cosa a fer en la nostra matèria, en aquest cas en matemàtiques. I encara hi hauria un quart ingredient, que seria les ganes de formar-se constantment, no? De compartir experiències, de conèixer noves idees, recursos, metodologies. Jo vaig començar com a substituta, després com a interina i vaig passar per moltes escoles i de vegades la gent pensa que això no és bo. Per mi va ser molt bo passar per moltes escoles, vaig veure moltes maneres d'ensenyar i vaig aprendre de totes elles vaig aprendre. Algunes doncs perquè no m'agradaven i perquè jo no volia fer-ho i d'altres perquè m'agradava molt. I així, a mica he anat construint la meva manera de ser de mestre, la meva manera de fer. Després de 30 anys d'experiència com a mestre, clar, això que et diem, l'experiència, són moltes coses, no? Clar, l'ordre cronològic una mica és d'entrada la formació inicial, allò que has rebut, en el meu cas, en la meva carrera com a llicenciat en pedagogia. I he de dir que això és el que menys segurament ha aportat a la meva identitat docent. Jo, una de les experiències que més m'han marcat, que més han ajudat a constituir el que soc com a mestre, és arribar a un institut en el qual pràcticament no hi ha rols jeràrquics i per tant et donen l'oportunitat de tenir una responsabilitat. D'alguna manera això fa que intentis fer-ho bé. Jo també he estudiat música i la música per si mateixa, pel tipus d'estudis que són, dona algunes coses que són, jo penso, molt importants com a professor, una que és l'exigència, l'altra que és la disciplina i l'altra que és l'autocrítica. Això és una cosa que a vegades arriba també a uns extrems i ho has de contenir, no? Però que realment és molt útil al dia a dia per saber, primer, què està passant, per analitzar i després també per ser també molt humil de saber analitzar el que no estàs fent bé i per on hauràs de tirar per aconseguir el que tu vols. Posar-te en el rol de l'aprenent, penso que és una cosa que no has de perdre mai. Igual que també et va bé pensar que estàs treballant amb nanos o amb adolescents i com eres tu com a adolescent. Allò no ho has de perdre mai com a mestre. Jo penso que és un punt molt important. Com era jo quan tenia aquesta edat? Com aprenia jo? Què m'anava bé per aprendre? Recordo escoles que vaig anar que quan feien claustres es barallaven tots i pensava, això jo no ho vull, no m'agradaria acabar sent així. I recordo claustres que era tot el contrari, que els mestres eren una pinya, llavors tu acabes agafant els models d'allò que a tu t'agrada i que vols per a la teua vida. L'altre aspecte també és molt més important, no? El de la cohesió, el del treball en equip, el de coordinar-se, el de transmetre's les informacions, el de saber què és el que tu fas bé, el de tenir la confiança aquesta, de dir a mi això no m'acaba de sortir bé, tu com ho fas, etc. Tot això. Jo recordo quan vaig aprovar les oposicions, que vaig anar a parar a l'escola i em van posar una tutora de pràctiques que va ser una passada. Era una dona gran, que li quedaven molts pocs anys de jubilar-se i em va fer una tutoria de pràctiques que em va ensenyar de tot. Em va fer treballar molt, però me va ensenyar moltes coses i és un model que jo sempre recordo, ella ja està jubilada i la tinc aquí com si hagués sigut la meva padrina. Recordo que un moment important en la meva
carrera docent va ser quan com a mestra, com a professora de secundària, doncs vam haver d'acollir els alumnes que eren de primer i segon d'ESO. Jo no tenia experiència, òbviament, en aquests alumnes d'aquesta edat més jove, i crec que vaig aprendre enormement d'altres docents, com mestres de primària que van anar a l'institut i que em van ajudar molt, em van donar un suport molt gran justament per fer classes amb aquests alumnes. Per tant, tenir un esperit obert a aprendre dels altres per mi ha estat fonamental en la meva carrera docent. La idea d'observar i de veure què fan els alumnes, què fan els teus companys, i no estar tancat a canviar la manera de fer, penso que potser és la clau. Al llarg de la meva vida docent he anat aprenent molt també de veure com les altres persones fan classe. Seria tan maco que poguéssim obrir les portes de les aules i que ens visitéssim uns als altres, ens filméssim, etc. Jo recordo com un verdader privilegi un any que vaig fer classes amb un professor que acabava d'arribar, molt jove. Les coses que vaig arribar a aprendre del seu estil, això va ser molt interessant. I això et va construint com a docent. No he acabat, perquè no s'acaba mai. Jo no aprenc dia a dia, aprenc encara dels meus companys, dels alumnes, de les famílies, aprenc de tot, de cada moment. I de les errades, que també en faig, moltes. Jo crec que, a més, la primera és la teva manera personal de ser. Tu no canvies davant dels alumnes, ets igual que ets a la vida real. I, a més, penso que està bé que ho fem d'aquesta manera, perquè recordo una mestra que ara està jubilada, que quan començava, una vegada em feia pensar, de dir, els alumnes aprenen de nosaltres continguts, aprenen currículum, però una altra cosa molt important que aprenen els alumnes de nosaltres és a ser persones. I el referent que tenen és com nosaltres som persones, com nosaltres ens tractem, com nosaltres els tractem a ells també. Jo m'he donat compte que l'alumne estigui en el centre d'aprenentatge, encara segueixo sense saber ben bé què significa, però el que sí que sé és que si l'assignatura està al centre, l'alumne no hi és. Per mi, la millor motivació d'un alumne és l'emoció que li pot encomanar al professorat, I una altra gran motivació és l'èxit. Emoció i èxit són el binomi que em sembla que són el motor de qualsevol motivació. Una altra cosa que jo penso que m'ha fet pensar és quan et trobes un exalumne, per exemple, i parles de l'època en la qual tu també vas fer classes. Òbviament l'alumne mai recorda què li vas fer, quins continguts li vas donar. Es recorda per alguna anècdota, per algun valor que vas transmetre a vegades de forma inconscient. Perquè, en definitiva, penso que l'èxit o la satisfacció de ser mestre, de ser professor, és veure que els alumnes realment estan aprenent, no únicament de la teva matèria, sinó estan aprenent a funcionar en aquell entorn que és l'escola i que tens una mica la sensació de que quan surtin de l'escola se'n sortiran, perquè han anat creixent. Hem d'anar intentant assaborir cada un dels èxits que tenim amb els alumnes, per petits que siguin o per grans que siguin, fer nostres els seus propis èxits. Després, una altra cosa també que és important és fer sempre allò que tu has promès que faries. És a dir, si has dit que faries un càstig i s'han passat, doncs has de fer el càstig, encara que et toqui quedar-te tu mitja hora més, és així, Igual mateix, si has promès un premi, doncs també l'has de donar, Una vegada, un alumne va aixecar la mà i va fer una pregunta que jo no sabia ni en quin idioma estava feta, perquè realment no vaig entendre res. Llavors el company del costat li va contestar en un altre idioma que jo no sé realment què és, li va contestar i l'altre va mirar cap a l'infinit i va dir ara ho entenc. No es tracta d'aconseguir una situació en la que sembla que sigui els alumnes contra el professor o el professor contra els alumnes, una mena d'estira i arronsa, sinó els alumnes i el professor contra la ignorància, contra l'aprendre. No és una cosa que jo et vull fer aprendre unes coses, sinó que hi ha unes coses que val la pena que siguin apreses i llavors estem aquí per ajudar. Les idees no estan en un món abstracte i d'aquest món abstracte tu li obres amb algú perquè ell pugui accedir a aquestes idees. Les coses no funcionen així. El que es dona és la persona.
les idees van vehiculades en persones i, evidentment, els alumnes el que busquen és la persona i volen trobar la persona. I quan troben la persona, realment aprenen. De vegades, fins i tot, les famílies també t'aporten i també et modifiquen la teva manera de fer. Quan tu parles amb elles, veus què és el que els ha arribat bé, el que no els ha arribat bé, com ho veuen ells, tot això et fa modificar la teva manera de fer de mestre. Al començament patia si no podia acabar el llibre de text, si no podia acabar les programacions. A poc et vas adonant que el que és important és que, i que el que en un moment donat et surt bé és la classe, de sobte, absolutament improvisada, que quan l'acabes dius això que he fet avui ha estat realment educatiu. Si hagués fet el que tocava, segurament no hauria tingut tant interès. La distància que separa el que veig en una jornada amb el que passa dins de la meva aula és molt gran i de vegades massa gran perquè la faci jo sol, no? Llavors, en aquest sentit, a mi una cosa que m'ha anat molt bé és les xarxes virtuals, les xarxes a Twitter o fer de tenir un blog, no? Llavors jo convido a qualsevol profe a que faci un blog on expliqui els seus dubtes, vull dir, allò que l'emociona i allò que l'aterroritza en el sentit que no sap com trobar solució, no? No tant per explicar una altra vegada les eines que fa servir, sinó per explicar com les fa servir i com l'hem funcionant, no? És a dir, si alguna vegada arribem a aquesta conclusió de que amb els nostres alumnes no es pot fer res més, igual el que hem de fer és pensar-nos si hem de continuar fent de mestres, no? Perquè és quasi com una obligació, no? Igual que la del metge que ens atén, que ha d'intentar salvar-nos fins a l'últim moment, i és el que li demanem, la nostra és pensar que sempre hi ha alguna cosa més a provar amb els nostres alumnes perquè puguin avançar i perquè puguin aprendre més i millor. Però les circumstàncies em van portar a ser directora. I per què? Doncs perquè tens una altra visió. Una cosa és la visió de l'aula i l'altra és la visió d'escola, no? També estàs a l'aula, perquè jo també estic a l'aula amb els alumnes, però aquella visió més gran d'escola i és molt, molt interessant. I no només això, és de la teva escola i de les altres escoles, perquè les escoles no treballem junts, els equips directius treballem conjuntament amb altres escoles del nostre barri, del nostre districte, no? I és molt interessant. Jo he après moltíssim, de veritat, i és una cosa que aconsello a tothom, passar per un equip directiu. Se n'aprèn molt, molt. Fas de mestre, creu que ets una part importantíssima de l'escola i quan estàs en l'equip directiu veus que tothom és important, no? Des de les persones que es dediquen a la neteja fins als que estan al menjador, a l'AMPA, la resta de companys, per suposat, els alumnes. Això és una experiència molt important. Tothom ho diu. Quan has estat en un equip directiu, després no veus les coses de la mateixa manera. Això és claríssim. A poc vas agafant experiència i recordo els primers dies i quan fem recapitulació dius, ostres, com una persona pot anar aprenent i pot anar curtint-se fent totes aquestes coses. I és que quan et fas mestre, o quan em vaig fer mestre, en certa manera em vaig fer mestre també perquè pensava que sent mestre també podia canviar el món, no? Podia aportar coses per fer un món diferent, per suposar, amb d'altres persones. I això hi havia molta gent que ens deia, bueno, això ja canviareu, no? I de moment, la sort és que continuo pensant que fent de mestre podem canviar el món i que conec a molts companys, moltes companyes que per sort també ho pensen.